En aquest vídeo aprendrem a sumar i restar nombres enters del mateix signe. L'única regla que hem de tenir en compte per sumar i restar nombres enters que farem servir és que els nombres enters positius els representarem amb el color verd i els nombres enters negatius, com apareix aquí també el -1 i el -3, ho farem amb color vermell. Molt bé. Doncs bé, aquí tenim 3 més 2, és una suma de tota la vida, però anem a analitzar una miqueta què és el que fem. Si aquí tenim la quantitat 3, doncs la representem amb 3 puntets de color verd, i aquí tenim la quantitat 2, per tant, la representem també amb 2 cercles de color verd. Veiem que en total tenim 5 colors, 5 cercles de color verd. Per tant, el total serà 5, que és un nombre de color verd, per tant serà positiu. Molt bé. Anem a analitzar el següent cas. Al següent cas tenim -1, -3, doncs anem a representar la quantitat -1 utilitzant el color vermell. Doncs només fem un cercle de color vermell. I la quantitat -3 també la representem amb cercles vermells. Per tant, haurem de dibuixar 3 cercles de color vermell. Per tant, el que fem és que mirem ara el total, doncs al total tenim 4 cercles de color vermell. I com que són de color vermell, doncs tenim que el resultat serà -4. Molt bé. Anem a mirar el següent cas. -2, -4. Doncs representem -2 com 2 cercles de color vermell i el -4 com 4 cercles també de color vermell. Si mirem el resultat total, doncs el resultat tenim que hi ha 6 cercles de color vermell. Com que són de color vermell, tenim que el resultat serà negatiu. Per tant, el resultat és -6. Si ara fem aquesta suma, 2 més 5, com que són nombres positius, doncs els representem amb el color verd i obtenim aquí el 2 amb 2 cercles i el 5 amb 5 cercles. Ara, si mirem quin és el resultat, doncs al final resulta que tenim 7 cercles de color verd. Per tant, el resultat serà positiu. Val. Anem a analitzar una miqueta què és el que hem fet. Doncs mirem, si ens hi fixem, en aquests casos el que hem fet ha estat sumar les quantitats que teníem de cercles. Per què? Perquè totes dues tenien el mateix color. I com que tenen el mateix color, doncs no hi ha cap tipus d'eliminació. Només hem de veure quants cercles hem acumulat. Clar, en el primer cas teníem 3 cercles verds i 2 cercles verds. Per calcular la quantitat total, doncs el que fem és l'operació 3 més 2, que dona 5. No? En el segon cas, doncs fixem-nos que què és el que fem? Tenim un cercle i 3 cercles, doncs l'operació que fem és 1 més 3, que dona 4. Però aquests eren de color vermell, per tant el resultat és negatiu. En el següent cas, doncs teníem 2 més 4, doncs al final, per calcular el nombre de cercles vermells, el que fem és sumar. 2 més 4 és igual a 6. I en aquest últim cas tenim 2 més 5, tots dos són de color verd. Per tant, per veure el nombre total de cercles verds, el que fem és sumar. Doncs si ens hi fixem, el que en realitat estem fent és, quan tots dos tenen el mateix color, doncs el que fem és, en realitat, sumem les quantitats sense tenir en compte el signe. És a dir, m'és igual que aquests siguin negatius, jo aquí sumo per veure quants cercles de color vermell tinc. Però el que sí que sé és que quan tots dos són negatius, doncs aleshores
el resultat serà un nombre negatiu. Per què? Perquè tinc cercles vermells. Doncs ho veig aquí i aquí també faig la suma de 2 més 4 cercles vermells i el resultat són cercles vermells, per tant, el resultat és 6 negatiu. I aquí doncs, és una suma de tota la vida, 2 i 5 són de color verd, doncs en total tinc 7 cercles verds. I com que són verds, el resultat és positiu.